Attention, vol Air République numéro 227, embarquement immédiat porte 3. Je répète, embarquement immédiat porte 3. M'esperes a dalt de l'escala mecànica amb una valisa molt poc diplomàtica. La teua mirada defuig la retòrica. Avui no és el dia, no et veig molt empàtica. Veig com et mous de manera patètica. Tu sempre tan poc amic de l'estètica. Només de veure't em torne volcànica. Avui és el dia d'una guerra púnica. Hola. Hola. Bé? No. Què et passa? Tu què creus? No sé. Com sempre. No comences, Ja sé. no t'entenc. Ni vols. Sí que vull Que no. que sí. Que no. Prou! Era qüestió de temps. Tu i jo mai no ens hem entès. No sé com puc suportar-te. No sé com puc aguantar-te. Quin patiment! És un infern. La culpa és de la maleta. Si vols et convida a Olarios amb tònica. Deixem el mal rotllo, apel·lem a la lògica. Al cap i a la fi no hem perdut gens la química. I casualment he portat una harmònica. In your own interest, please don't leave your luggage unattended. M'encanta la teua proposta etílica, però una hi marxem sense perdre la mètrica. Sembla que avui tindrem una nit màgica, poètica, empírica, elàstica, històrica. Tu amb la valisa, jo sola en ma casa.